El concurs internacional de piano de la Fundació Maria Canals, que premia els millors pianistes joves des de 1954 i és un dels certàmens més prestigiosos del món, portarà un piano de cua a la plaça de l'Olivera de Porreig el proper dia 11. Tothom qui vulgui podrà apropar-se i tocar, un experiment que per primera vegada es realitza en una població petita de menys de 5.000 habitants. Els primers a participar seran els nens i nenes de les escoles del poble. Nens de les dues escoles de primària més els de primer d'ESO, doncs per franges horàries vindran aquí amb un dinamitzador. I llavors es tracta de conèixer i fer arribar aquest tipus de música que moltes vegades un piano de cua fa quasi com por, doncs normalitzar i entrar en contacte d'una manera molt didàctica amb aquest tipus de música. A la tarda, els alumnes de l'Escola de Música prendran el relleu i gaudiran d'una classe magistral a càrrec d'un dels guanyadors del concurs, el pianista Marc Heredia. Durant tot el dia, un dinamitzador convidarà el públic a apropar-se al piano i poder-lo tocar. Amb aquesta experiència, la Fundació Maria Canals pretén democratitzar la música. Ens hem de posar les piles. I si la gent no va als concerts, el que hem de fer és sortir i anar a buscar la gent i donar oportunitats i proporcionar experiències de proximitat que generin un interès per la música. Aquesta acció, consistent en posar un piano de cua en un espai públic com aquest, té un valor simbòlic també important. De fet, potser de tots els instruments, el piano de cua representa aquesta a vegades inaccessibilitat, sacralització que hi ha en relació a la música i a certa música. I el fet de posar-lo aquí al mig del municipi a disposició de qualsevol persona que el vulgui tocar, que les escoles puguin venir, tots els nens, cada tres quarts d'hora vindran grups d'instituts, d'escoles que passin per aquí, no només podran veure i sentir el piano, sinó que el podran tocar. Aquest tipus d'experiències i aquesta activitat tan participativa, per tant, el que fa és, com deia, trencar les barreres, no només econòmiques, sinó també culturals i mentals. La iniciativa, que porta el títol El Maria Canals porta cua, s'ha impulsat també des de la Fundació Museu Colònia Vidal de Porreig, entitat que cada any lliura un dels premis del concurs i que organitzarà un recital al vespre com a cloenda de la jornada amb un piano del mateix fons del museu. Al Museu de la Colònia Vidal tenim un piano de mitja cua, que és un piano antic, que és un piano que també ens va caure del cel en un moment determinat i vam pensar que una gran idea era, doncs, per una banda, fer aquesta acció de fer el piano porta cua a Porreig, el Maria Canals porta cua a Porreig aquí al carrer, i combinar-ho amb un concert a Colònia Vidal d'un dels participants d'aquest concurs, que són pianistes joves que fa relativament pocs anys que comencen, però que tenen una gran qualitat i que creiem que és una gran oportunitat també per tota la gent que és amant d'aquest tipus de música, doncs de poder viure un concert així amb un preu accessible. A més, serà la mateixa persona que haurà fet una masterclass a la tarda, que tant els joves de l'Escola de Música com la resta de la gent del poble haurà pogut fer un tastet de lo que és aquest pianista, i després al vespre el podran veure en acció a ell fent un concert, no? Tant l'Ajuntament com la Fundació Maria Canals i el Museu Colònia Vidal de Porreig pretenen mantenir aquesta acció musical de carrer en els propers anys. Per aquesta primera edició, els organitzadors confien que el temps acompanyarà.